La col·lecció d'Eufènix Barcelona explica l'adolescència d'un grup de nens i els problemes que enfronten al llarg del seu camí. Els protagonistes dels 5 llibres són capaços de superar molts problemes i aconseguir gairebé tot el que es proposen, mitjançant el treball en equip i el joc de l'empatia. El primer llibre, Què faria jo al teu lloc?, parla de com els nens col·laboren per construir una cabanya que l'anomenen Tot és possible. Aquest llibre mostra quan tots tenen el mateix objectiu es poden aconseguir grans coses. El segon llibre, Estic bé perquè vull, explica com els personatges superen el bullying i altres problemes que els fan sentir malament, aportant el millor de cadascú. En aquest llibre també veureu com va néixer el logotip d'Eufènix Barcelona. L'Eufènix és un ocell que s'aixeca de les seves cendres. Representa la capacitat de superar les adversitats i començar de nou. Els personatges dels llibres són un exemple d'això, tot i que han de fer front a l'assetjament escolar i a altres problemes. Sempre troben la força per seguir endavant, aprenent a treballar en equip, a confiar els uns en els altres i a donar-se suport mútuament. Això els permet superar els seus problemes i créixer com a persones. En el tercer llibre, Drogues no les necessitem, els nostres personatges han crescut i comencen a trobar-se amb drogues i mals hàbits. S'adonen que si troben el que els fa sentir bé, esport, aficions, un grup d'amics en qui confiar, fer activitats que t'agradin, no necessites drogues. Les drogues són addictives i difícils d'abandonar. Quan vols parar, has de fer un gran esforç i patir molt. I l'única recompensa, al final de tot, és no haver-ho de fer. El millor és no començar. Tenint en compte que hi ha drogues legals, com el tabac, l'alcohol, productes carregats de sucres i altres coses que el teu cos no necessita. I si les vols provar, informa't, què et faran sentir i tu veuràs si val la pena. El quart llibre, Sensibilitat, sexualitat i sentiments, parla de com els personatges s'enfronten a l'amor, els somnis i la vida adulta. Aprenen que la vida s'ha de viure amb el màxim de sentits i que sempre hi ha 3 paraules que la poden fer més meravellosa. Gràcies, t'estimo i perdona. Aquestes 3 paraules et sents més bé dient-les que escoltant-les. Per això són paraules màgiques, que s'haurien de dir sempre que es pogués. Els nostres personatges comencen a experimentar el meravellós sentiment de l'amor. Sigui d'una persona, un projecte o un somni, s'enamoren de la vida i tot el que ofereix. En aquest llibre, els personatges tenen un somni, fer una cançó reivindicativa que serà el seu himne. La lletra de la cançó explica que mentre creiem que hem de tenir més o ser superiors als altres, no avançarem. Us imagineu un món en què la gent pugui pensar pel seu compte? Decidir el que necessita per viure i què vol ser quan sigui gran? En aquest món no ens podrien enganyar tan fàcilment. La realitat és que per molts Instagrams i TikToks que veiguis, els problemes sempre estan allà esperant-te. És millor fer el que puguis per intentar-lo solucionar. Després de publicar el llibre, vam decidir immortalitzar la cançó amb un videoclip. I gràcies a trobar gent que va col·laborar, vam poder fer-ho realitat. I aquí el teniu. Tothom té alguna cosa per ensenyar i un camí per caminar, una escola perquè els nens aprenguin i creixin contents. Si la gent pogués trobar el que els fa realitzar, no caldrien tants diners ni trepitjar els demés. Som l'Eufènix i volem cantar un cant que creixerà de
fiquem de mans i cantem. Ningú tria on vol néixer, la gent vol ser feliç i créixer, i amb bombes l'obligueu a marxar de tot arreu. Senyors que maneu la terra, que fabriqueu per la guerra, l'energia i el medi ambient són millor per la gent. Som l'au fènix i volem cantar un cant que creixerà. De les cendres renaixem si fiquem de mans i cantem. La terra com la vau trobar, que no voleu conservar? Tota la gent que naixerà, pobra gent de què viurà? Vosaltres que en el món maneu, quan per fi tot ho tingueu, cap a on immigrareu, cap a on us amagareu. Som l'au fènix i volem cantar un cant que creixerà.